aquí a Vilafranca hi havia moltes cases que tenien pou propi. Aquell pou el cuidàvem i cuinàvem amb el pou. No et dic que en veguéssim, perquè per veure anàvem a la font. No hi havia aigua corrent a les cases. Venien amb cubes a Vilafranca. Quan no hi havia gens d'aigua, que venien les cubes i paraven i ensenies que feia la cuba allà i cada persona li xocava una galleda o dues i cap a casa. Es feien els pous, les cases, i fèiem amb els... per treure les galletes, amb els restos, una corriola, i pujaves l'aigua de tant. Inclús jo, junt amb el meu pare, vam fer un pou. A casa meva, com que passava el riu per la vora, doncs teníem aigua. Teníem un pou i teníem un motor elèctric i pujava l'aigua dalt al dipòsit, vull dir. No hi era l'abundància d'ara, llavors. Al principi hi havia més restriccions i quedava més... Aigua de la bleda, que en deia. De la bleda, que deia. Tallaven l'aigua unes hores, o un dia, o mig, o allò, perquè devien, els dipòsits es buidaven, deien, i tenien de tornar-se a omplir, i llavors feien. Però és que aquells anys d'aigua aquí a Vilafranca no n'hi havia, estava molt de sec. No, sí, en canvi, ara han trobat pous per tot arreu i ara hi ha aigua. Bastantes cues a les fonts hi havia, també. Jo he bebido de la fuente porque no tenía agua corriente. Y he tenido que ir a la fuente a por agua. Hasta para ducharnos. No, a casa teníem de baixar tres pisos i anar a la font. La font que la teníem al davant, però tenies de pujar al galledes o cantis o el que sigui. Les filles, la mare no, la meva mare mai, les filles, nosaltres. La joventut i les, sí. D'allò, les era persones tercer, grans ja no, que no podien. Un tercer pis, era un tercer pis. No, ara això va força bé, veig. Oh, i tant. Perquè abans sí que el clavegram també era, no anava, no marxava i tot això, però ara sí. Abans no hi havia clavegram. I no parlo de tants anys, eh? Quan jo em vaig casar, a casa meva no hi havia clavegram ni hi havia aigua corrent. Jo veig aquella pobra gent que fan quilòmetres i quilòmetres al cap amb una garrafa a buscar l'aigua i això també és molt... Però això ja són els pobles ja més. Ja no... Ens exclamem aquí, però gràcies a Déu tenim de tot. Molt difícil que haguis d'anar, la que arribem a gastar ara. Oh, i tant. Que haguéssim d'anar a recollir-la, a buscar-la 4 o 5 o 10 quilòmetres, no sé. Jo veig que a vegades surt per la televisió reportatges i diuen que estan hores i hores aquella canalla, pobrets. Jo m'he trobat moltes vegades que els veïns no en tenen d'aigua. Jo, pues, i del meu pis, i que fa aigua, els he donat. Que tengan que cortar el agua porque no puede pagar, claro. Eso no debían de hacerlo. Tota la humanitat. Això és igual com els productes de menjar. Globalment se'n fa suficient. Ara ja t'ho dic, que hi ha un excés que és terrible. La gent no controla ni el meu beure, ni el menjar, ni la contaminació, ni la gent ara avui dia només vol disfrutar. Quan s'havia de treure una galleda d'aigua del pou sabies el que valia. Ara no, ara obres l'aixeta i que ragi. Però ara no, hi ha una canyeria per cada un, i un comptador, i cadascú pel que gasta té de pagar. I ja és una forma de dir, escolta, no la malgastem perquè el comptador correrà. Jo faria una pregunta. És necessari dutxar-se cada dia? Perquè no és solament el dutxar-se. El dutxar-se contamines l'aigua. Perquè com a mínim jo quan me dutxo faig servir productes químics. Sigui sabó líquid, sigui el que sigui. Però hi ha molta gent que encara omple la banyera. I què en fem d'aquella aigua? La llancem? Com que n'hi ha, eh? Jo mateix tinc els nets i la dutxa els dic, la primera aigua freda, aquí teniu el cubo, posa-la aquí que després servirà per a algú. I llavors deuen dir, l'avi està de por, eh? Tots busquen l'aigua. L'aigua és font de vida. L'aigua és una cosa que és el més necessari del món. Sense l'aigua no podríem viure. És impossible, ni per beure, ni per rentar-se, ni per... És el número 1 del món. Un bé per la persona i el poble. Jo no podria viure sense
aigua, perquè l'aigua és una cosa necessària per la salut, per dutxar-se. Primera necessitat. És primera necessitat. És per poder sobreviure, perquè sense aigua no viuríem. Sí. Si no tens aigua, clar, és el principal. L'hem de respectar i fins ara no l'hem respectada. Puc fer una pregunta? Ens escoltarà la gent d'ara?